Durant 48 hores, dues cel·les de la iniciativa Un poble empresonat han estat a Cornellà del Terri. Desenes de voluntaris han cobert els torns de dues hores tancant-se les garjoles. I és que nit i dia sempre hi havia una persona empresonada com a protesta per demanar la llibertat dels presos polítics. Es tracta d'una iniciativa que va néixer a Vic i des de llavors ha passat per diversos pobles i aquest cada setmana a Cornellà del Terri. Una de les organitzadores, Mireia Muñoz, explica que ha tingut molt bona participació. Ve molta gent de fora a veure les presons, a col·laborar aquí, que tenim bueno, articles per recaudar diners i així, vull dir, estem molt i molt contents de l'èxit que ha tingut. A cada cel·la hi havia un llibre on cada participant podia escriure les seves impressions i sensacions en el moment de tancar-se. Alguns d'ells feien dibuixos on escrivien cartes als presos i exiliats. Un poble empresonat era una de les activitats del Festival Lluna Groga que es va fer a Cornellà del Terri divendres al vespre i que va comptar amb la participació de més de 500 persones. Va ser tot un conjunt d'actes que es van anar enllaçant uns amb els altres i això bueno, va fer que la gent, i la calor, que la gent al vespre, quan va començar la fresqueta, tenien ganes de sortir. No, va anar superbé. Fora de les cel·les també hi havia voluntaris que feien torns de 6 hores de vigilància.